Hola, sóc Carles Cano i vos llegiré els meus contes L'arbre de Nadal i la rebel·lió dels joguets. La meua iaia era bibliotecària i es deia Aurora. S'haguera pogut dir Clara, Beatriu o Reinalda, però es deia Aurora. El meu rebesavi contava que li van posar eixe nom perquè havia nascut amb la llum del dia del solstici d'hivern i era tan blanqueta que van pensar que eixe nom li aniria bé. Crec que sabia tantes històries com cabells blancs tenia al cap. Quina sort, pensareu, però aneu errats si creieu que em contava contes cada dia. Vivia molt lluny i per diverses raons només podíem anar a veure-la una volta cada mes i mig. Sempre que hi anàvem, estava ocupadíssima preparant conferències o tallers sobre dracs, fades, bruixes i monstres, contestant muntons de cartes que li enviaven o preparant menjar per als gats que campaven pel seu jardí. Deia que els gats no són de ningú i que es busquen sols la vida, però per si de cas ella feia platerades per als que hi vivien i per als que hi anaven de camí. Malgrat tot, quasi sempre trobava el temps de regalar-me 2 contes. 2, ni un més ni un menys, un en format de llibre i l'altre contat a cau d'orella, a la voreta del llit. I depenent de l'estació en què estàvem, ajustava el conte a eixa estació. Aquest que escoltareu és el conte que em va contar un any que vam anar a celebrar el seu aniversari i passar el Nadal a sa casa. L'arbre de Nadal. Havíem eixit al jardí ben abrigats, la iaia i jo, a posar menjar als gats i la iaia es va quedar mirant un avet que lluïa verd i esponerós. Mira que bonic està aquest arbre. Sembla com si sabera que ja quasi és Nadal. Deu ser cosí germà d'un altre avet que jo vaig conèixer, digué entrellucant els ulls. Quan posava aquell gest, jo ja sabia que alguna història, anècdota o succeït li rondava pel cap. Em contaràs la història, iaia? Vols? Doncs clar. Bé, però aquesta valdrà per la de la nit, eh? Iaia, això és trampa. Bé, està bé. Per què és festa? Perquè si no... I va començar. Hi havia una vegada un arbre, un avet, que havia nascut on naixen la majoria dels avets, en un país fred del nord d'Europa. Era increïblement gran i majestuós i desplegava les seues enormes branques en totes direccions. Era tan gran perquè tenia tant de fred que havia crescut més que cap altre dels seus germans, buscant una miqueta de sol en les altures de l'atapeït bosc. Però ni encara així podia llevar-se de damunt aquell terrible fred, aquella gelor que recorria fins a l'última de les seues fulletes a l'hivern, amb la neu cobrint-lo de dalt a baix. En aquell país la primavera i l'estiu eren tan curts. De manera que, quan es va assabentar que l'amo d'uns grans magatzems d'un país del sud l'havia comprat per a trasplantar-lo al jardinet de la porta principal de la seva botiga i decorar-lo com a arbre de Nadal, li va entrar una alegria tan gran que li van eixir brots nous. El transportaren amb molta cura en un camió gegantí, tombat i amb una bona quantitat de terra a les arrels perquè no sofrira cap dany. I als pocs dies ja estava plantat a la porta dels grans magatzems. Veiem passar en onades la gent atrafegada. Era divertidíssim mirar les cares i imaginar els seus pensaments, però el millor de tot era que no passava fred. De totes formes, com que s'acostava Nadal, el decoraren de dalt a baix, i això no va ser el pitjor, perquè a l'encarregat dels grans magatzems se li va ocórrer la brillant idea de cobrir l'avet de neu la nit de Nadal perquè el dia de Nadal apareguera blanc i brillant com una postal. Així, feu portar un camió carregat de neu de les muntanyes. El pobre avet no estava disposat a aguantar allò. Havia permès que l'ompliren de lluminàries intermitents, de boles brillants de colors, de paquets de regal, de ninotets del Pare Noel. Havia suportat aquella música embafosa que atronava pels altaveus i ni tan sols havia cridat quan li clavaren l'estrella en la coroneta. Però allò era massa. Havia vingut fugint dels terribles freds del seu país i les horroroses gelades i es negava en redó a passar més fred. Ja pensaria com solucionar-ho.
Aquella vesprada, amb un canó de neu com els de les pistes d'esquiar, el cobriren de neu perquè fera bonic i nadalenc. Però, en arribar la nit, quan ja s'havien apagat els últims ecos de les cimbombes i panderetes i tot el món dormia amb la panxa plena i ningú no el veia, amb un esforç descomunal, la vet enrotllar les branques al voltant del tronc i en desenrotllar-les amb totes les seues forces, llançar les volves de neu tan lluny, que la majoria caigueren en països molt llunyans i produïren curioses històries. Uns arribaren a un lloc on mai abans havien vist la neu i en el seu camí arrossegaren alguns núvols que alleujaren la llarga sequera que patia aquella zona. Allò es va interpretar com un miracle. Altres volves anaren a parar als forats dels canons de dos països que estaven en guerra. Les armes es desbarataren i hagueren de signar la pau. Unes altres caigueren just en el moment en què es produïa un gran incendi, en un preciós bosc, i l'apagaren. Els paquets de regal van aterrar en un poble tan pobre que apenes si els arribava per a menjar. I així, aquell Nadal, tots tingueren bonics regals. Per fi, les volves que quedaren es convertiren en estels fugaços, que solcaren la nit i concediren desitjos xicotets a aquells que estaven tristos i enyoradissos i no podien dormir. L'endemà de matí només quedaven les tires daurades i les llumenetes per terra i l'estrella, que obstinada continuava enganxada allà dalt. Però tot el món se'n va meravellar perquè no havien vist mai un avet tan verd i resplendent com aquell. A continuació, vos llegiré La rebel·lió dels joguets. No sé si vos he contat que la meua iaia Aurora era bibliotecària. La visitàvem cada mes i mig perquè vivia molt lluny i sempre em regalava 2 contes, un en paper i l'altre a cau d'orella. Una de les coses que més m'agradava de la iaia era el seu jardí ple de plantes i gats. El jardí m'encantava perquè em podia revolcar per l'herba amb mon pare, jugar amb els gats, buscar bestioletes amb la meua germana Clara i parlar amb Pompeu, el jardiner. La iaia, que era una mica bromista, deia que el jardiner tenia nom de músic i feia pom, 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 peu, movent les mans com si tocara el trombó. Això, clar, quan no la sentia, perquè sempre discutien per si havia podat poc o molt, si havia adobat tard o d'hora, o si d'allò que ella deia, els floripondis, en realitat era un hibisc. Pompeu endevinava el temps mirant el cel, coneixia el nom dels vents i sabia un grapat de refranys, embarbussaments i de contes, quasi tots relacionats amb la terra, les estacions, els animals o les plantes, i de tant en tant ens en contava algun. La iaia deia que sempre venia quan estàvem nosaltres, que era com si ens olorara. Ella deia que venia perquè li agradava parlar amb nosaltres, els xiquets. Per Reis sempre anàvem a ca la iaia Aurora, perquè preparava una rosca de Reis amb sorpresa i fava seca i ens sorprenia amb uns regals molt originals i divertits. Una de les vegades que hi anàrem, els arbres del jardí descansaven nuets sota un cel de plom i a través de les finestres entelades vas veure la silueta de Pompeu, el jardiner. La meua germana i jo isquérem al jardí a saludar-lo i en veure'ns, després de les salutacions, ens preguntà: «Què heu demanat als Reis?» La meua germana, tota orgullosa, va contestar: «Una nina que canta i patina al ritme de la música, un tren, 3 disfresses, un joc per a fer pasta, 2 trencaclosques, una col·lecció de llibres de misteri...» Para! Quina barbaritat! A tu no et pregunte, digué dirigint-se a mi, que segur que tens una retafila pareguda i estarem ací tot el dia escoltant-te. Però vosaltres no sabeu què va passar l'any passat? Aquell to em sonava a conte, però li vam seguir el corrent. L'any passat, vas dir jo, però si no me'n recorde del que va sopar després ahir. Doncs, conten i diuen que l'any passat, en un país molt llunyà, succeïa una cosa molt estranya. Era un país on la majoria dels xiquets tenia de tot. Malgrat això,
Sempre en volien més. Eren insaciables, no paraven de demanar i mai no estaven contents. D'aquesta manera, les xiquetes tenien col·leccions senceres de nines i ninos que feien de tot. Ploraven, reien, es llevaven el xupló, feien pipí, caca i en alguns casos patinaven mentre tenien fills o tenien fills mentre patinaven. Els xiquets, per la seva banda, tenien tots els megapowers i supersors de la galàxia. A les unes i als altres, les pilotes, els cotxes, les bicicletes i els peluixos ja no els cabien enlloc. Tot i així, havien escrit cartes quilomètriques als reis demanant ninots que es furgaven en l'as i uns nous Tigre Powers que fregien botifarres amb uns rajos que llançaven pels ulls. Aquell any, la vespra de Reis, semblava que tot seria com sempre, que aquells xiquets embafosos tindrien joguets per dalt del cap. Però tot el món anava errat. Se n'estava armant una de grossa, perquè els joguets, farts i cansats que apenes els feren cas, pensaven rebel·lar-s'hi. S'havien reunit en assemblea i havien elaborat un pla. Tot això mentre els reis feien la migdiada per a resistir tota la nit sense dormir. Aquella nit fosca, l'alarma electroacústica de Batman no servit per a detindre cap lladre. Era el senyal que l'operació Fugida en el desert havia començat. De seguida, les tisoretes daurades del maletí de la senyoreta Maripilis començaren a fer-ne de les seues i anaren tallant el fons de totes les alforges dels camells. Els joguets queien suaument i silenciosament sobre l'arena del desert. Reompliren les alforges amb globus unflats perquè no es notara res i es reuniren al peu de la gran duna. Els joguets, com que ja eren lliures, decidiren anar on els donara la gana. Curiosament, tots van triar xiquets i xiquetes que havien somiat amb ells, però que no podien tindre'ls. Diuen que aquells xiquets, amb aquests joguets, van ser els més feliços del món. Però què va passar amb aquells altres xiquets i xiquetes que tenien de tot? Bé, ploraren, picaren de peus, s'estiraren del monyo i s'arrencaren els botons dels abrics. Els seus pares col·lapsaren la línia telefònica de reclamacions dels Reis Mags, que no s'explicaven quina cosa havia succeït. Però una vegada que els va passar el batistot, tots descobriren en la seva muntanya de joguets alguns que ignoraven que tenien i els paregueren nous i eren tan fantàstics que s'oblidaren dels que havien demanat. I així va ser com tots varen ser més o menys feliços, encara que, tot s'ha de dir, uns més que altres. De totes maneres, vosaltres no vos hauríeu de preocupar, ens va dir Pompeu, el jardiner, perquè ja vos he dit que això va passar l'any passat en un país molt llunyà, encara que jo no me'n refiaria molt, perquè aquestes coses cada vegada passen més a prop. Pompeu ens va fer l'ullet i se n'anà a parlar amb la iaia Aurora dels bulbs de tulipa, de narcís i de jacint que volia que li encarregara. Aquell any, tant la meua germana com jo vam revisar la nostra carta als Reis. Heu escoltat els contes L'arbre de Nadal i la rebel·lió dels joguets de Carles Cano, podcast del Departament de Foment de l'Ús del Valencià de la Diputació de València.